Doncs bé, bon vespre, benvinguts, benvingudes. El Fòrum de Debats segueix la temporada d'activitats amb un tema que, malgrat que potser els que no ens coneguin habitualment, els hi costarà de creure, fa 8 mesos que està programat i que alhora, tot això que fa 8 mesos que està programat, utilitzant l'argot periodístic, podríem dir que és de rabiosa actualitat. Una expressió que no m'agrada gaire, però bé, que tothom entén i que s'utilitza. És curiós, però això ens ha passat ja altres vegades, bastantes vegades. Per tant, no sé si és que tenim una especial intuïció o do en aquest sentit. No sabria com justificar-ho. El tema, com ja sabeu, és la Xina. La Xina, anomenem, que diem en el títol, la Xina de primera mà. Perquè qui ens en parlarà ja ha viscut allà, ara ho comentarà ell mateix, evidentment, i el coneix bé, directament, aquest tema, el tema de la Xina. I de rabiosa actualitat, que deia fa un moment, com tothom pot suposar, estic pensant, em estic referint una mica al famós coronavirus, el C19, em sembla científicament, que tanta alarma ha creat i que potser més en el nostre país, diguem-ne, perquè fins i tot ha implicat o ha servit d'excusa, això cadascú ho interpreti com vulgui, per a la suspensió del principal congrés de mòbils i de la seva tecnologia que havia de tenir lloc d'aquí poques setmanes, diguem-ne, d'aquí 15 dies, a la ciutat de Barcelona. Però, sense deixant de banda aquest detall, que ha donat potser més actualitat, més vigència al tema que plantegem, la Xina sempre mereix una anàlisi. Aquest país sempre mereix una anàlisi, començant, és a dir, que ja no farem pas una relació exhaustiva, perquè no soc pas jo que faig la conferència, però començant per la seva demografia, és a dir, un de cada 6 o 7 habitants del món, actualment no sé per on passem, és xinès. Vull dir que, per tant, el pes demogràfic xinès globalment, mundialment, és aclaparador. El seu creixement espectacular dels darrers anys, dècades, potser podríem parlar ara ja, que ha superat els pronòstics i profecies més agosarades de tal manera que es pot convertir la Xina aviat en la primera potència mundial, tot això acompanyat per la barreja d'atracció i por, no sé si la paraula seria aquesta, no, però si més no és aproximada, repulsió no m'agradaria, però atracció i por que ha exercit en l'imaginari occidental des de fa segles. Aquest país, aquesta cultura, la Xina, des de fa molts segles, exerceix, és allò com una relació d'amor-odi, potser, és a dir, alguna gent exerceix una gran atracció i en uns altres més aviat un cert rebuig, potser, o por, que és la paraula que potser utilitzava. I doncs bé, aquí podríem referir-nos, però ara no ho farem, només ho esmento, a Confuci, evidentment, el perill groc, ja que es deia el perill groc, el perill amarillo de fa uns quants anys, o quan Napoleó, ja fa un cert temps, Napoleó, evidentment, si més no se li atribueix aquella frase de quan la Xina desperti el món tremolarà, que després s'ha repetit en diverses ocasions. La influència del maoisme, el maoisme xinès, evidentment, en els anys 60 i 70 del segle XX, sobretot en grups intel·lectuals i universitaris europeus, també aquí, però potser més a França i a d'altres països d'Europa, en el cinema, en la literatura, no m'estenc. Per conèixer més com funciona realment la Xina actual, a més de quines perspectives de futur s'hi poden entreveure, avui hem convidat un dels millors analistes que disposem sobre aquell país a casa nostra, diguem-ne. I es tracta de Javier Borràs Aromí,
que tenim aquí a la taula, aquí a la dreta, periodista, autor del llibre sobre la Xina roja i gris, es titula, que va ser corresponsal de l'agència EFE a Pequín fa un cert temps i que és periodista freelance especialitzat en Euràsia. Ha publicat un gran nombre de reportatges sobre, bàsicament, la Xina, però també Rússia, l'Índia, el sud-est asiàtic, Llatinoamèrica, Europa i molts altres països. I això ho ha fet públic en publicacions com Es Global, Jot Down, El Mundo, La Vanguardia, Proceso, una publicació de Mèxic, Catalunya Diari o Ràdio Nacional. És cofundador de la newsletter setmanal d'informació sobre Xina i Àsia titulada Xinàsia. I crec que la seva aportació a la conferència d'avui pot ser especialment interessant perquè tant coneix com són, actuen, viuen, pensen potser també, les elits xineses com les classes populars. La gent doncs, de la qual normalment es parla molt menys, sobretot des de la nostra perspectiva, sobre les quals les classes populars xineses, la gent que no són els màxims dirigents, aquests que surten més habitualment als noticiaris, a les televisions, etc., sobre les quals a Occident ens movem entre el tòpic i la ignorància. Agraïm, doncs, a Ribera Borràs i Aromí que hagi acceptat la nostra invitació per ser avui aquí, a Vic, al Fòrum de Debats, i per no estendre'm més, li cedeixo ja la paraula. Moltes gràcies per haver acceptat la invitació. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me i a tota la gent aquí present, que és un bon nombre de gent. De tant en tant sento companys periodistes, corresponsals a la Xina, que diuen que a la gent no li interessa gaire el país, però jo cada cop que faig alguna conferència, dono alguna classe del tema, sempre em sorprèn el nombre de gent. I crec que realment és un tema que interessa i del que també val la pena aprendre i conèixer. Com ja han explicat, la conferència estava planejada des de fa uns mesos i jo la vaig plantejar en el sentit d'explicar una mica d'on ve la Xina actual, com és la Xina actual i com serà una mena de pronòstic de futur. Però aquests últims dies va aparèixer tot aquest problema del coronavirus i d'alguna manera ho volia incorporar dintre de la conferència. No ho incorporaré com un afegit que no té cap mena de relació, sinó que realment hi ha fenòmens i diguem-ne, maneres d'analitzar tot el tema del coronavirus que les podem relacionar amb tendències a llarg termini que estan succeint a la Xina. Per tant, començaré una mica tractant aquest tema de la crisi del coronavirus, que suposo és un tema que, comparats amb altres dels que solen passar a la Xina, s'està donant molt pes als mitjans de comunicació. Per tant, la gent ja té una idea bàsica i general del que està succeint, més o menys del que està passant en el dia a dia. Si després hi ha alguns dubtes més concrets, al torn de preguntes podeu preguntar el que vulgueu. Però més enllà d'aquest dia a dia, el que jo vull plantejar, diguem-ne, és una mica diversos enfocs a través dels quals analitzar, diguem-ne, tota aquesta epidèmia que està succeint i com es relaciona amb el sistema polític xinès, amb la seva cultura, amb els canvis tecnològics que estan havent-hi actualment, etc. Aleshores, això, la pregunta és des de quin punt de vista podem analitzar aquesta crisi? El primer punt de vista és una mica el que ja us he comentat abans, el del dia a dia. X nombre de persones estan afectades cada dia, diguem-ne, es va sumant el nombre de gent afectada, nombre de gent curada, nombre de gent recuperada, s'extén, diguem-ne, el coronavirus, com ja sabeu, està a la província de Hubei, la més important, diríem, de la Xina central,
però també, diguem-ne, ha anat afectant una mica altres províncies. També aquest ha estat un dels temes importants, com el coronavirus, diguem-ne, com aquesta epidèmia, gràcies a les quarantenes que s'han imposat, s'ha aconseguit, diguem-ne, una mica limitar en aquesta província, encara que s'ha estès a altres regions, òbviament, i també a altres països. Però més enllà d'això, el tema del coronavirus ha generat altres debats. Per exemple, un debat que és molt recurrent. Davant d'aquesta situació, davant d'una epidèmia, qui pot gestionar-la millor? Diguem-ne, un model, entre cometes, autoritari, tecnocràtic, com és la Xina, o una democràcia liberal, a l'estil occidental? Aquest és un dels temes, diguem-ne, que s'ha plantejat i ha entrat en debat. Per exemple, des d'alguns punts de vista s'ha dit, diguem-ne, aquesta capacitat que té l'estat xinès per fer que els ciutadans en aquesta situació extrema l'obeeixin és un avantatge. Però d'altra banda hi ha gent que ha criticat en el sentit de dir, si, diguem-ne, la Xina és una tecnocràcia tan eficient com ens diuen els dirigents xinesos, com és que, diguem-ne, es van cometre tants errors al principi de l'aparició del virus, com és que si aquesta tecnocràcia, diguem-ne, és tan perfecta, hi havia, per exemple, l'alcalde de la ciutat de Wuhan que va, diguem-ne, cometre greus errors inicials quan començava a sortir el virus. I això no és només, diguem-ne, una visió que es pugui tenir des de fora. Els xinesos mateixos han fet crítiques bastant fortes, diguem-ne, contra els dirigents d'aquesta província per com havien actuat. Per tant, diguem-ne, un dels enfocs que podem trobar respecte a aquesta crisi del coronavirus és aquest, el model polític. Aquest és un tema que sol aparèixer molt quan passa alguna cosa dolenta a la Xina. El problema que ha passat és, diguem-ne, culpa del sistema polític, no té res a veure amb el sistema polític, aquest sistema polític pot donar una millor solució que els altres, són com preguntes que solen aparèixer quan hi ha un problema important a la Xina. Després una altra, diguem-ne, un debat sobre la reacció que estan tenint els ciutadans xinesos ara mateix, que en general, diguem-ne, és d'obediència davant del que els hi està recomanant i també, diguem-ne, obligant el govern xinès. Per exemple, les quarantenes, restricció de moviments, diguem-ne, en moltes ciutats per anar a fer la compra o per coses bàsiques, diguem-ne, pot sortir, per exemple, cada 2 dies o a vegades fins i tot està encara més limitat. Això es podria haver aconseguit, diguem-ne, en un altre país, diguem-ne, que no tingués potser aquesta cultura comunitària de la que es parla dels països asiàtics. En un altre país, per exemple, en aquesta situació, amb aquestes restriccions, hi haurien hagut saquejos a supermercats o hi hauria hagut, diguem-ne, gent enfadada amb el govern que hauria començat, per exemple, a trencar mobiliari urbà, fer manifestacions, atacar algun representant de l'autoritat. Què hauria passat? I en aquest sentit, diguem-ne, no és només a la Xina, sinó que un exemple que em ve al cap en una situació, diguem-ne, de crisi similar és al Japó, quan va haver-hi, per exemple, la catàstrofe de la central nuclear de Fukushima, on, diguem-ne, també va haver-hi desplaçaments, on també va haver-hi problemes, però la població, diguem-ne, va seguir les ordres del govern i, diguem-ne, la situació es va gestionar més o menys bé. Són 2 cultures, diguem-ne, que podem veure que tenen aquests valors més comunitaris, però, diguem-ne, respecte al punt anterior, un és un país democràtic i un altre és un país autoritari. Per tant, veiem que aquestes coses poden analitzar des de diferents punts de vista i no hi ha una resposta única. Després, notícies que ens arriben normalment de la Xina. Les càmeres de reconeixement facial, que, diguem-ne, una càmera de gravació en una estació de tren, diguem-ne, que et pot reconèixer, pot identificar-te qui ets a través de certa tecnologia i certs algoritmes i, diguem-ne, i analitzar aquesta informació. O, diguem, altres tecnologies de les que s'ha parlat, diguem-ne, de control, que des d'Occident normalment es veuen una mica des d'un punt de vista distòpic,
com altres tecnologies, vull dir, no només el cas d'aquestes càmeres de reconeixement facial, diguem-ne, molts cops, fins i tot en les produccions culturals de ciència-ficció hi ha molts elements de la vida quotidiana, per exemple el telèfon mòbil, que diguem-ne, quan s'exagera una mica l'impacte que tindrà, normalment es mira des del punt de vista distòpic. En canvi, en el cas de la Xina, i també crec que en alguns països asiàtics hi ha una altra visió, és una visió més aviat optimista, diguem-ne, il·lustrada, una mica aquesta visió de que la tecnologia molts cops, quasi per si mateixa és bona, ens millorarà la vida i una mica, diguem-ne, ens salvarà de segons quines situacions. Hi ha com es contraposen aquestes dues visions, que les dues són discutibles però que també és interessant respecte a situacions com aquesta del coronavirus. Dintre d'uns anys, diguem-ne, quan aquestes tecnologies de seguiment o de control estiguin més exteses a segons quins països, aquests països podran reaccionar millor davant d'una situació d'epidèmia que, diguem-ne, països on no s'apliquin aquestes tecnologies per motius de privacitat, perquè la gent no estigui d'acord, etc. Què passarà, per exemple, si alguns països tenen aquestes tecnologies que permeten aturar epidèmies com aquesta i altres països no les tenen? El fet que alguns països no les tinguin pot acabar perjudicant a nivell global. El fet que alguns països tinguin aquestes tecnologies que, per exemple, podem pensar que poden atentar contra la privacitat o contra els drets humans de la població, aquestes també poden acabar afectant, diguem-ne, els països que no les tenen. Hi ha totes aquestes interaccions que també les hem de tenir en compte. Després, un tema interessant en aquesta crisi, els mitjans de comunicació i les xarxes socials. Normalment, jo soc de formació de periodista, vaig estudiar periodisme i per tant el tema dels mitjans de comunicació a la Xina sempre m'ha interessat bastant i tinc diversos amics que són corresponsals allà de mitjans de fora, però també xinesos, diguem-ne, que treballen per mitjans xinesos. I és molt interessant allà com funciona el tema de la censura i els nivells de llibertat, perquè a vegades jo crec que des de fora es veu tot des d'un punt de vista com que la censura és quasi estalinista, diguem-ne, que quasi no es pot dir res i que no hi ha... i que, diguem-ne, tot és propaganda, però no és exactament així. O sigui, hi ha mitjans, diguem-ne, que tenen una vocació més de veu directa de l'Estat, però hi ha altres mitjans, que precisament mitjans xinesos, que tenen uns marges de llibertat més o menys amplis i que, per exemple, en aquesta crisi del coronavirus han estat els primers en destapar, diguem-ne, tots els temes de corrupció, de males pràctiques de les autoritats d'aquesta zona on ha començat el tema, de Wuhan i Hubei. Això qui ho va treure primer van ser mitjans xinesos, abans de que ho sapiguessin, diguem-ne, mitjans occidentals, etc. I això també és interessant perquè hi ha una dinàmica a vegades en el món xinès que, com al ser un país tan gran, a vegades els interessos dels governs locals i del govern central no són els mateixos. I a vegades el govern central, si un dirigent local és corrupte i fa enfadar la població, a nivell de sistema, a nivell global, a ells els perjudica. El dirigent local, diguem-ne, ser corrupte i agafar diners públics potser li beneficia, però el govern central veu que aquests poden ser les primeres esquerdes perquè la gent comenci a protestar i perquè la gent s'enfadi. Per tant, hi ha casos en què fins i tot el govern central dona suport, diguem-ne, a aquest periodisme xinès més crític perquè, diguem-ne, els hi faci una mica la feina de detectius per investigar quins són els dirigents locals corruptes. Són dinàmiques bastant interessants. I en el cas de les xarxes socials també ha estat molt interessant últimament perquè jo tinc hi ha una aplicació que és el WeChat, que és el WhatsApp xinès, però que, diguem-ne, no funciona només com un WhatsApp, sinó també seria com una espècie de Facebook, un Instagram, pots penjar fotografies, textos, i normalment és bastant com la majoria de xarxes socials, gent penjant on ha anat el cap de setmana, a vegades que han anat a menjar al restaurant, una foto de la família, etc.
Però últimament va haver-hi un cas bastant rellevant, que va ser la mort d'un doctor que a l'inici de l'epidèmia va intentar alertar de que hi havia algun problema i alguna espècie de virus perillós, i que, diguem-ne, la policia local el va amonestar, diguem-ne, dient-li que estava extenent rumors infundats. Al cap d'un temps, el virus es va extendre i es va veure que era veritat, i aquest doctor va seguir treballant, diguem-ne, perquè era d'aquesta ciutat, d'aquesta regió, i al cap d'un temps, fa uns dies, va morir, diguem-ne, per la malaltia de coronavirus. I va ser un cas, diguem-ne, molt sonat entre els xinesos, perquè és això, han tingut la sensació de una persona que s'atreveix a dir la veritat i pensar pel bé comú. Hi ha hagut unes autoritats locals que, per intentar, diguem-ne, tapar-se les vergonyes i quedar bé davant de tothom, el van acabar silenciant, i si el haguessin fet cas, potser la situació no seria tan extrema. Què va passar? Cosa que no havia vist mai jo. Van començar a aparèixer un munt de missatges de condol, o fins i tot d'un cert gent diguem-ne enfadada contra el govern per la mort d'aquest doctor, gent que jo mai havia vist que posés cap missatge polític a les xarxes socials, i fins i tot amics meus i coneguts meus que són membres del Partit Comunista queixant-se, diguem-ne, per les xarxes socials, que això és el que ja em va sorprendre de manera total, perquè la gent que, els que són del Partit Comunista quasi mai, diguem-ne, s'arrisquen a fer cap cosa que els hi pugui suposar una mena de problema respecte al partit. Després, un altre àmbit és el tema que després tractaré una mica del desenvolupament de la Xina. Com hem comentat abans, a vegades hi ha aquesta doble visió de la Xina com un èxit, com una potència que ningú podrà aturar, però alhora, diguem-ne, a vegades veus analistes que diuen no, la Xina amb aquest sistema que té, en realitat en qualsevol moment pot caure, el país es desmoronarà, l'economia caurà, és un gegant amb peus de fang. Jo crec que no és ni una cosa ni l'altra. Sí que hi ha una part que és molt potent, vull dir, l'economia xinesa és una economia gegant i això és obvi, però també hem de recordar que és un país en desenvolupament, que actualment el seu PIB per càpita és com el de Mèxic, com el de Kazakhstan. Sí, i també, diguem-ne, hi ha un altre assumpte molt important a la Xina, que és les desigualtats regionals, on, diguem-ne, hi ha una costa avançada, diguem-ne, modernitzada i fortament industrialitzada, amb ciutats com Shanghai o Pequín, que tenen estàndards de vida al nivell de països europeus, i després hi ha províncies d'interior on hi ha nivells de vida, diguem-ne, de països que comencen, diguem-ne, a desenvolupar-se. I des d'aquest punt de vista també s'ha d'interpretar una mica el que està passant ara a Wuhan i Hubei. Wuhan és una de les ciutats més importants de la Xina central, per tant no estem parlant d'una província poc desenvolupada, però tampoc és una ciutat molt desenvolupada. Estaria una mica en un nivell mitjà tirant a alt. Aleshores, el sistema de salut que tenen allà, per exemple, no és el mateix que tenen a Shanghai o a Pequín. Per tant, a l'hora d'entendre, diguem-ne, la crisi actual, també hem de tenir en compte una mica aquests factors materials del sistema de salut que tenen, i d'altra banda, les pràctiques que es duen a terme, diguem-ne, en aquestes regions on potser, diguem-ne, encara es mantenen certes tradicions rurals. I això té a veure, diguem-ne, en quant a l'àmbit sanitari, en tot el tema aquest que s'ha parlat de quin ha estat l'origen del coronavirus, que sembla hi ha diverses teories, però la més forta diu que, diguem-ne, que va ser a través d'un mercat on es venien il·legalment animals salvatges i que, diguem-ne, a través de menjar la carn d'alguns d'aquests animals o utilitzar, diguem-ne, alguna part de l'animal per alguna cosa, no se sap exactament com, es va originar aquesta malaltia. Això, diguem-ne, encara passa a la Xina. Normalment,
quan hi ha tot aquest consum d'animals estranys, és per dos motius. El primer és per mostrar una mica luxe. Si et menges un animal estrany i ho fas davant dels teus amics i tot això, bueno, doncs mira, m'estic menjant. No sé, jo recordo una amiga xinesa explicant-me que al seu poble hi havia un mafiós que per quedar diguem-ne, bé davant dels seus companys, de tant en tant agafava animals de contraband de Tailàndia i diguem-ne feia una espècie de banquet amb els animals que li portaven, simplement animals estranys, o sigui, sense cap mena d'objectiu gastronòmic o culinari. I d'altra banda, també hi ha el cas del tema de la medicina tradicional xinesa, on a vegades diguem-ne hi ha parts d'animals salvatges que són considerades bones per segons quines malalties, o fins i tot actualment sobretot s'utilitzen com a afrodisíacs. Hi ha parts d'animals que diuen, bueno, doncs, m'han dit que serveix com a afrodisíac, que és un afrodisíac superpotent, vaig a pagar un munt de diners per diguem-ne aconseguir la pota de cert animal o diguem-ne o el fetge d'un altre animal, i aleshores bueno, hi ha totes aquestes dinàmiques que segueixen passant. A les grans ciutats, a Pequín i a Shanghai, això no ho trobaràs, però hi ha llocs que encara passa això, i les autoritats ho han prohibit, els mercats són il·legals, es persegueix i de fet es castiga molt, sobretot quan es tracta de tràfic d'animals des d'altres països a la Xina, però bueno, aquí també hi ha coses il·legals que la gent continua comprant i continua venent, i al final que aquestes coses desapareguin no és només per pressió dels governs, sinó també perquè la gent vagi canviant de mentalitat i es deixin de dur a terme aquestes pràctiques. Però això també està relacionat amb aquestes diferències fins i tot a vegades culturals que hi ha entre diverses zones de la Xina, i ja diguem-ne on es veu aquesta desigualtat geogràfica. Un altre tema és des del punt de vista econòmic, bueno, ara ho hem vist amb això del Mobile World Congress, com la Xina, diguem-ne, és un eix central de l'economia global. Una economia on, diguem-ne, la majoria de productes no es produeixen a un país, sinó que es produeixen a diversos països, on es crea una cadena que passa per diferents països fins a arribar des de les parts d'un producte que es poden fabricar més fàcilment a països, diguem-ne, a països pobres, o fins i tot abans, des d'on es treuen les matèries primeres a un país, diguem-ne, en inicis de desenvolupament. Aquestes matèries primeres s'elaboren a un país relativament industrialitzat i, diguem-ne, la part final es fa en un país de desenvolupament. Això són aquestes cadenes globals de valor. Quan en un país hi ha un problema com el que ha passat a la Xina, això es comença a notar a molts altres països, tant, diguem-ne, els que exportaven cap a la Xina com els que, diguem-ne, importaven productes des de la Xina. I fa poc veia, per exemple, un industrial crec que és de Terrassa, que es queixava, diguem-ne, que no li arribaven tots el cotó i els teixits perquè estaven barats a la Xina. O sigui, vull dir, casos com aquests que ens poden afectar, diguem-ne, a l'economia d'aquí. Veiem com estan succeint. I ja no ens imaginem en temes de tecnologia, telèfons mòbils, etc., on moltes d'aquestes coses passen per la Xina. I l'últim punt interessant és quan comparem, per exemple, el cas d'Occident i el cas de la Xina respecte a una epidèmia com aquestes. També hem de pensar en el cas de la Xina. Actualment, com hem dit, és un país que té un sistema sanitari no com l'occidental, però relativament fort i bo, però hem de tenir en compte que molts països de la perifèria de la Xina no el tenen. I pensar, per exemple, si la Xina no hagués posat aquestes quarantenes actuals, si no hagués limitat aquest moviment, com pot afectar, diguem-ne, el coronavirus a un país com Laos, com Birmània o fins i tot com la Índia, on no hi ha, diguem-ne, per una banda no hi ha aquest control del govern i, segona part, no hi ha, diguem-ne, un sistema sanitari tan avançat. Per això, en molts casos, quan l'Organització Mundial de la Salut va declarar l'emergència sanitària,
el president, no sé si el president o no sé exactament el càrrec, però diguem el màxim representant de l'Organització Mundial de la Salut va dir que precisament un dels temes principals perquè es declarava aquesta emergència era pels països amb moltes menys capacitats diguem-ne de salut que la Xina, molts d'aquests que estan a la seva perifèria. Per tant, això també s'ha de tenir en compte. Bueno, tocats tots aquests temes, ara entraré una mica en la conferència que havia preparat, però ja veureu que molts d'aquests temes estan relacionats. La conferència aniré tocant temes una mica per sobre i la meva idea és que al final els temes que us interessin més els puguem debatre després, diguem-ne, en el torn de preguntes. Però, diguem-ne, donaré una mica diferents claus, però sense, diguem-ne, extendre'm gaire en elles. Vale, 3 preguntes per entendre la Xina, que les he comentat abans. Com ha arribat la Xina a ser el que és? Com és la Xina actualment? I quin és el paper de la Xina al món? Primer, com ha arribat la Xina a ser el que és? Un dels temes que jo crec que és fonamental per entendre tot això i que molta gent coneix i ha viscut és el tema de la reforma i obertura l'anomenat procés de reforma i obertura del sistema xinès. Després de la mort de Mao arriba al poder un dirigent que es diu Deng Xiaoping, que comença, diguem-ne, a desmuntar gradualment el sistema econòmic maoista. Un sistema econòmic, entre cometes, més clàssic a l'estil soviètic. Com es pot veure al gràfic, a partir dels... Això comença a finals dels anys 70, però diguem-ne on comença a explotar l'economia és als anys 90, que veiem com segueix creixent i com, per exemple, es despega en aquests 90, es comença a despegar per exemple, de l'economia índia i com ara, diguem-ne, és la segona més important del món. Aleshores, en què es va basar això? Primer, el que he comentat, la superació de l'economia socialista, tot això es va fer bastant amb exercici de prova i error. Un cas en què es compara normalment és el cas de Rússia, on diguem-ne cau la Unió Soviètica i venen uns experts des de fora i proposen un canvi radical. Què passa quan proposen aquest canvi radical? Doncs que hi ha uns problemes econòmics brutals durant els anys 90. Els xinesos el que fan és, diguem-ne, comencen a provar coses, els hi van funcionar. Per exemple, primer, de cop hi ha un poble que comença de manera al marge del govern, de manera fins i tot podríem dir una mica il·legal, comencen, diguem-ne, la terra, diguem-ne, que era comunal, la comencen a repartir, diguem-ne, entre les famílies, on es pot, diguem-ne, i on pots començar a vendre, diguem-ne, una part de l'excedent de manera privada. Comencen a, diguem-ne, a fer una mica el que havien fet abans de l'època maoista, diguem-ne, repartir la terra, diguem-ne, entre famílies. I veure, diguem-ne, com els incentius de poder vendre l'excedent fa que la gent produeixi més i que, diguem-ne, les terres siguin molt més productives. De cop el govern xinès veu que està passant això ja, veu que té més o menys èxit i ho comencen a reproduir a altres zones. I al final tota l'economia, diguem-ne, tota l'agricultura acaba funcionant així. Després comencen a haver-hi empreses locals, estatals, que també es permet el mateix. Hi ha unes quotes que han de complir per l'Estat, però hi ha una part, diguem-ne, que la podran vendre en una espècie de mercat privat. Comencen a experimentar amb aquestes coses. I fan això, fan una reforma gradual. Fan el que deia Deng Xiaoping, que, utilitzant com una frase xinesa, és anar, diguem-ne, creuar el riu, anar, diguem-ne, mentre notes les pedres. No posar-te a nedar pel riu, diguem-ne, com un boig, sinó que anar anant pas per pas, notant on estàs posant els peus i, diguem-ne, cada pas consolidant-lo abans de fer un pas més. Això ho haureu vist molts. Durant molts d'aquests anys es deia que
com la Xina no s'ha liberalitzat totalment, s'acabaran derrocant, és un sistema impossible, hi ha moltes contradiccions, però encara l'economia encara segueix i han arribat a ser la segona potència mundial. I de fet han estat un exemple per altres països de que a vegades, diguem-ne, les reformes graduals i fetes per les pròpies èlits del país i per la gent que realment coneix el país, a vegades és més efectiu que et vinguin uns experts des de fora i et donin, diguem-ne, una recepta més generalista. Un dels efectes d'això és la reducció massiva de la pobresa, agafant, diguem-ne, uns índexs del Banc Mundial, si no recordo malament, als anys 70, diguem-ne, per la quantitat de diners que una persona té al dia, es considera que als anys 70 hi havia un 90% de persones en la pobresa extrema a la Xina. I ara, diguem-ne, els nivells són del 2%. I en principi els dirigents xinesos tenien planejats de que això arribés al 0% el 2020, cosa que, bueno, el 0% no arribarà, però sí que segueix reduint. I també això ho hem de posar en context amb el que havia passat a altres països de la zona, com Singapur, com Corea o Taiwan, en què, diguem-ne, es fa aquesta combinació d'obertura econòmica mentre es manté un sistema autoritari. En alguns casos, com el de Corea i el de Taiwan, això va evolucionar, diguem-ne, a un sistema democràtic, però, per exemple, en el cas de Singapur, un sistema més o menys mixta, i en el cas de la Xina, diguem-ne, amb un manteniment del sistema autoritari, amb bastantes reformes, òbviament, però no, diguem-ne, amb un sistema multipartidista de democràcia occidental. Això sí, a vegades es repeteix que la Xina s'ha obert totalment econòmicament i políticament no s'ha obert res. Això no és així, o sigui, amb un fet claríssim, o sigui, un exemple claríssim és, als anys 70, els xinesos no podien viatjar i sortir del país i fins i tot no podien moure's del país, dintre del país, diguem-ne, no podien, era quasi impossible canviar de feina, vull dir, coses així tan pràctiques i tan mínimes, o fins i tot casar-se amb gent de fora de la seva unitat de treball, perquè abans funcionava per unitats de treball socialistes, totes aquestes coses estaven molt limitades. Per tant, no hi ha hagut, diguem-ne, aquest canvi a un sistema electoral, diguem-ne, liberal democràtic, però sí que hi ha hagut liberalització en molts altres sectors. I això, vull dir, qualsevol que vagi a la Xina i ho compari amb l'època maoista es veu claríssim. I bueno, aquí una fotografia d'una de les ciutats pioneres d'aquest desenvolupament, que és Shenzhen, que és una de les primeres ciutats on es va experimentar amb tot el tema de deixar que empreses estrangeres invertissin, posessin les seves indústries. Com en el cas de l'agricultura, es va agafar una ciutat, es va deixar que les empreses estrangeres fessin això, van veure que funcionava bé i ho van començar a ampliar a altres llocs. Si no hagués funcionat bé, ho haurien tancat i haurien intentat una altra cosa. Un altre tema important per entendre com ha arribat la Xina a ser el que és ara mateix, el Partit Comunista Xinès, que és un... Bueno, vull dir, jo porto temps estudiant aquest tema de la Xina, però dir que entenc el Partit Comunista Xinès seria mentida. O sigui, crec que poca gent entén el Partit Comunista Xinès i fins i tot molts pocs xinesos l'entenen. O sigui, jo crec que hi ha dues organitzacions que internament podríem dir que són tan complexes que no acabes de saber com les lluites de poder, com funciona tot plegat. Jo crec que les dues serien, per una banda, el Partit Comunista Xinès i per l'altra banda, el Vaticà. O sigui, per mi, diguem-ne, són... Sí, clar, perquè al final tot el que saps del que passa allà és a través de segones veus, que a vegades no saps si són veus interessades, si són veus, diguem-ne, que t'estan dient la veritat, si et diuen que, per exemple, aquest dirigent té més poder perquè volen, diguem, perquè són d'aquest bàndol o perquè són de l'altre bàndol i volen que els mitjans de comunicació occidental donin una versió, saps? No, és molt difícil de saber el que passa dintre i fins i tot els membres del partit a vegades no saben què acaba de passar, perquè hi ha diferents dintre del mateix partit hi ha diferents nivells i un militant de base no sap el que s'està coent, diguem-ne, a les altres esferes. Bé, una de les característiques importants del Partit Comunista Xinès
és que, malgrat, diguem-ne, basar-se en el model soviètic en uns inicis, va agafar una perspectiva bastant diferent i per això, diguem-ne, va aparèixer una cosa que era el maoisme, on, diguem-ne, la base, ja originalment, diguem-ne, la base el subjecte revolucionari no era l'obrer, sinó que era el camperol, diguem-ne, per les condicions materials de la Xina del moment. Però, diguem-ne, en el futur també es va veure en el sentit de que es van poder, diguem-ne, allunyar de l'economia socialista més d'estil soviètic, però també d'un model purament occidental. Van buscar una mica la seva fórmula, cosa que en part està basada perquè els xinesos tenien una tradició molt forta com a estat des de fa segles i tenien, diguem-ne, un orgull i una identitat pròpia molt forta i, diguem-ne, això que uns estrangers els hi diguessin com havien de governar, doncs no, diguem-ne, no ho acceptaven per res. Podien agafar coses de fora. De fet, si comparem, els xinesos van agafar coses de fora, per exemple, el comunisme o, diguem-ne, altres, en etapes anteriors, alguns experiments en quant al liberalisme. Han agafat moltes coses d'Occident, moltes més que nosaltres d'Orient, però sempre passant-ho per un matís, diguem-ne, xinès i propi. Després, la primera cosa que va aconseguir el Partit Comunista Xinès a l'època maoista era un control del territori i un monopoli del poder després de dècades on, diguem-ne, hi havia diferents senyors de la guerra que controlaven diferents territoris, que, diguem-ne, potències estrangeres controlaven, diguem-ne, tenien protectorats a segons quines ciutats. Arriba un govern comunista que, diguem-ne, aconsegueix controlar tot el país i ser l'únic poder que domina. Això, diguem-ne, per molts xinesos és, diguem-ne, els va tranquil·litzar. Va dir, bueno, en principi arriben aquests, ho controlen tot, per tant no tornarem a tenir més conflictes, més guerres entre diferents regions, entre diferents militars, senyors de la guerra, etc etc. I per això, diguem-ne, encara hi ha molta gent que veu, malgrat les coses que van passar després, com el gran salt endavant o la revolució cultural i totes, diguem-ne, els milions de morts, hi ha molts xinesos que encara tenen una visió positiva de Mao per aquest motiu, per, diguem-ne, aquesta unificació i aquest control del país. I, diguem-ne, una altra característica que, diguem-ne, ja ho portaria més a l'actualitat és això que he comentat, per exemple, quan parlàvem del coronavirus, aquest sistema que, diguem-ne, que ells consideren que és autoritari, però alhora, diguem-ne, amb característiques meritocràtiques, perquè en principi qui arriba al poder no és, diguem-ne, una persona qualsevol, sinó que és una persona que ha hagut de passar per diferents... per exemple, tots els dirigents xinesos, els de més, diguem-ne, alto standing, han passat, diguem-ne, per ser alcaldes locals, per ser ministres, per ser dirigents d'una província. Vull dir, no, és impossible, o sigui, en el sistema xinès és impossible que una persona de 30 anys arribi a ser ministre, perquè has hagut de passar obligatòriament per unes etapes on aprens, diguem-ne, gestió a nivell més local per després, diguem-ne, poder fer-ho a nivell, diguem-ne, més nacionals. I per això molts xinesos, això m'ha passat, amics xinesos, que em pregunten, és això, per exemple, com és que teniu... com una persona de 24 anys pot ser diputat? I jo, bueno, perquè la gent l'ha votat i tot això, però no ha de tenir experiència... A vegades, bueno, entres en aquests debats que són curiosos per veure com analitzen una mica aquests temes. Aleshores, en principi hi ha aquesta estructura meritocràtica, sempre dintre del partit, però que després ja explicaré una mica com funciona. I en principi també el que es considera és que té una capacitat de resposta, diguem-ne que dintre es parla en general de sistemes autoritaris, però hi ha sistemes autoritaris on, diguem-ne, el que diríem entre cometes una dictadura bananera, on hi ha, diguem-ne, el dictador i la seva família que es queden tots i que la gent viu en la misèria, o, diguem-ne, hi ha models autoritaris on, diguem-ne, el propi sistema té uns incentius per millorar la vida de la població i alhora controlar-la, i alhora quan la població s'enfada donar-li certes respostes, perquè no es destoroti, diguem-ne, tot el sistema. O sigui, tenen l'incentiu de que
la gent, diguem-ne, el nivell de vida de la gent ha de millorar, perquè si no, diguem-ne, nosaltres a les èlits caurem. Per tant, el que es veu molts cops, quan per exemple hi ha protestes, és, per exemple, un cas d'una protesta local, una fàbrica que pel que es veu està, diguem-ne, està contaminant un riu o alguna zona, potser han mort un parell de persones per temes de toxicitat, comencen a haver-hi manifestacions. Què sol passar? Hi ha aquestes manifestacions, ve la policia, fiquen els caps d'aquestes manifestacions a la presó, però el govern també diu que aquesta fàbrica queda tancada i la desmunten. Per tant, fan una mica la tècnica aquesta del pal i de la pastanaga, diguem-ne, de donar una resposta, per tant, diguem-ne, mostrar que el govern respon a les crítiques de la gent, però alhora, diguem-ne, els que les inciten, aquests, diguem-ne, seran penalitzats. O sigui, els que, diguem-ne, deixen malament públicament el govern són els que, diguem-ne, són penalitzats. I això, per exemple, ho podem veure amb això que he parlat abans, del cas del doctor aquest que públicament va fer aquestes declaracions i, diguem-ne, la policia una mica per pròpia dinàmica va anar allà i li va dir no, això són rumors, retracta't, firma aquest document, etc etc. Però alhora després, diguem-ne, un cop s'extén això, hi ha una resposta del govern. De fet, en el cas aquest que he comentat del doctor, és molt curiós perquè ara fins i tot els mitjans xinesos també el posen com un màrtir i, diguem-ne, quan va morir a tots els mitjans xinesos recordaven el doctor Li, que va ser el primer en dir això i que, diguem-ne, que va demostrar que els governs locals a vegades no saben gestionar i que, diguem-ne, la gent ha de queixar-se d'aquestes situacions. Es produeixen aquestes situacions una mica curioses. I aquesta foto una mica per exemplificar el tema aquest que he comentat d'aquesta meritocràcia. Per què? Perquè és... Clar, que això també, vist des de fora, a vegades fa també una mica de por, si no coneixes bé com funciona. Allà a la Xina, com per exemple hi havia el sistema Shytek, hi ha el sistema del que es diuen... a la Xina no sé com ho traduiríem exactament, però com els pioners, diguem-ne. Els nens de secundària que, si volen, poden entrar diguem-ne, a una organització juvenil del Partit Comunista. Qui són els nens que... Tots els nens no poden entrar, es seleccionen a uns. Qui són els nens que entren? Que els donen l'oportunitat d'entrar. Els nens que treuen millors notes. I els nens, normalment, perquè sempre han escoltat que això està molt bé i que és un orgull i que els pares estaran contents i els profes estaran contents, si els donen l'oportunitat entren quasi el 100% de cops. I aquests nens ja els donen, diguem-ne, els posen de monitor de la classe, d'encarregat de preparar les activitats, etc. Després, diguem-ne, quan passen al batxillerat, a més de la selectivitat, hi ha una altra organització on també, diguem-ne, poden participar. Normalment quasi tots són els que treuen millors notes, i a la universitat ja, diguem-ne, el partit comença a intentar seleccionar els millors estudiants perquè entrin al partit. Això també és una cosa bastant actual perquè aquest criteri una mica meritocràtic en base, diguem-ne, al rendiment educatiu no era el que s'aplicava a l'època maoista. A l'època maoista, diguem-ne, el criteri principal per poder entrar al partit era la teva classe, era ser un camperol o un obrer. I precisament per ser d'aquestes classes socials tenies més punts per entrar. No hi havia diguem-ne, aquest criteri més meritocràtic a l'hora d'entrar en el partit. Un altre tema important en aquest sentit, el que he comentat abans una mica, la tradició pròpia del país, on, diguem-ne, el país que va començar amb el tema de la burocràcia, les oposicions, etc., va ser la Xina. Aquí hi ha un dibuix que exemplifica, diguem-ne, tot aquest procés dels exàmens per entrar a ser funcionari. I, diguem-ne, si tu tens un país que durant segles ha tingut una bona burocràcia i un sistema, diguem-ne, fort estatal, això encara, diguem-ne, que hi hagi un trasbals com el que va suposar el maoisme o les èpoques més de conflicte, diguem-ne, amb els poders colonials, això es manté. O sigui, hi ha una tradició que es manté i que avui en dia continua. I en relació amb això, diguem-ne, tota la tradició
confuciana, diguem-ne, en què molt abans que altres països es crea una ideologia que sosté, diguem-ne, un estat secular sense necessitat de, diguem-ne, d'un poder religiós que doni legitimitat als governants, cosa que, diguem-ne, en altres països no passava. Vull dir, per exemple, podem pensar en el cas europeu, per exemple, en l'edat mitjana, diguem-ne, el paper del cristianisme per legitimar, diguem-ne, l'aristocràcia o els reis era molt important. Aquí, diguem-ne, ja es parteix de la base d'una filosofia que és secularista de base. I en relació amb tot això, com hem comentat abans, hi ha el tema de, dintre d'aquesta tradició, com encara a la Xina es valora moltíssim tot el tema de l'educació, que és una cosa que a mi em va sorprendre molt. O sigui, com hi ha, diguem-ne, tota aquesta tradició dels exàmens d'oposició, de la figura del funcionari i tal, hi ha una mentalitat molt forta de que si estudies, treus bones notes i t'esforces, puja, diguem-ne, hi haurà un ascensor social que et farà pujar i millorar la teva condició. Això, clar, a mi em va sorprendre venint d'aquí, diguem-ne, venint de la meva generació, on hi ha un gran escepticisme respecte a això. Un escepticisme que jo entenc però no del tot comparteixo. I em vaig veure, diguem-ne, com molts joves i moltes famílies encara pensen així, pensen, diguem-ne, el valor a la Xina, com pensen en el valor i la importància de l'estudi i de l'educació, diguem-ne, per millorar, per prosperar, i fins i tot una relació entre, diguem-ne, estudi i desenvolupament ètic de la persona, que això, cosa de la que ja parlava Confuci. I també un altre factor que ha portat fins a la Xina actual són els seus ciutadans de peu. Aquí tinc una fotografia a mi m'agrada molt viatjar a la Xina amb tren, perquè el país és molt gran, però tenen aquests trens llitera que tu pots dormir allà, la gent se t'apropa, xerres amb gent jove, amb gent gran. És una manera molt interessant i molt bona, diguem-ne, per conèixer gent i també per passar una bona estona. I per una mica hi ha un sentiment molt interessant, diguem-ne, de germanor dintre dels trens, cosa que també he vist a altres països, com per exemple Rússia, països d'aquests tan grans que la gent està acostumada a anar en tren, de dormir al tren potser un dia, 2 dies, etc. Diguem-ne, d'aquesta gent que va consolidar el país, hi ha, per una banda, un sector molt important que són els migrants interns. Tota aquesta gent que, per exemple, va anar des de les zones rurals menys desenvolupades a les ciutats de costa. Gent jove que es va arriscar-ho tot, entre cometes, anant a altres ciutats potser sense cap feina fixa, potser coneixent un familiar allà o un amic d'un amic, però que, diguem-ne, amb aquesta oportunitat veia que podia aconseguir un nivell de vida molt més alt. I tota la industrialització que hem vist a la Xina està en molt bona part feta en base a aquesta migració. I, diguem-ne, si comptéssim tota aquesta gent, és una dada interessant, és que seria l'equivalent, diguem-ne, al quart país més poblat del món. I també, d'altra banda, un tema molt interessant és que una gran part de qui ha fet aquesta migració són dones joves. En un procés que va començar amb el maoisme d'incorporació de la dona en el món laboral, cosa que abans no... Hi havia certa incorporació abans del maoisme, però no era una incorporació total. En canvi, el maoisme va ser, tots us heu de posar o a treballar o en el camp o en les fàbriques, sigueu del gènere que sigueu. I a partir d'això, el que va, encara que, diguem-ne, que es van mantenir... Una cosa interessant del maoisme és que molts cops es mantenia, en quant a pràctiques socials i culturals i de matrimoni, una mentalitat bastant semblant al règim anterior. En quant a puritanisme, diguem-ne, en les relacions entre home i dona, en quant, per exemple, un moment en què era absolutament tabú les relacions sexuals abans del matrimoni. Què va passar? Durant aquesta migració va haver-hi un munt de noies que van marxar a altres ciutats a viure lluny de la família, diguem-ne, rodejades d'altres nois joves que també s'han anat lluny de la família, on no tens els pares i la família mirant-te i on, diguem-ne, pots fer una mica
la vida o l'estil de vida que faries si no tens la família, diguem-ne, observant-te. I això ha portat a moltes transformacions en l'àmbit social, de relacions de parella, etc etc. I un cas interessant amb què comparar-ho és un país que he estat fa poc, que és el tema de la Índia, on, diguem-ne, tot el tema de les restriccions, d'una certa pressió social a l'hora de treballar, de la incorporació de la dona al mercat de treball o de les relacions sexuals o de, per exemple, el matrimoni, encara és molt més, encara passa molt més. O sigui, ara mateix a la Xina quasi ningú dirà una dona, o sigui, ningú posarà en dubte o criticarà una dona pel fet de treballar. A la Índia sí. I fins i tot si hi ha una dona xinesa que no treballa, la gent o la gent li preguntarà per què, o sigui, la miraran com un cas estrany, cosa que a la Índia no passa. Passem a l'altra banda. Com és la Xina ara mateix? Temes interessants. Tecnologia, això és una ciutat que vaig anar, a Dalian, que està una mica al nord de Pequín, i em va fer molta gràcia perquè estava a la nit passejant i vaig mirar els gratacels i era un aspecte molt futurista, una mica de ciència-ficció, i vaig fer aquesta fotografia que és interessant, aquests colors i aquesta nova estètica que estan agafant les ciutats xineses. Temes de tecnologia, aquests els hem vist molt a les notícies, passaré una mica per sobre perquè després ja podrem entrar en debat. El tema de Huawei, les xarxes 5G, i el conflicte que hi ha hagut, diguem-ne, amb Estats Units, per una banda, de que han prohibit a Huawei el 5G, en el cas d'Europa, que alguns països l'accepten, altres països no. Són debats, diguem-ne, tecnològics, però que estan afectant a les relacions internacionals i a la geopolítica. Després el reconeixement facial, els algoritmes i la intel·ligència artificial, i hem parlat una mica del tema d'aquest tipus de càmeres, que la incorporació de Xina d'aquesta tecnologia està fent que altres països es plantegin el debat de ho hem d'incorporar, no, avantatges, inconvenients, etc. Veiem com la Xina està generant debats que afecten a la resta del món. I fins i tot en aquest àmbit tecnològic he de dir que jo, quan viatjo allà, si fa uns anys, quan viatjaves a la Xina, era com fer un viatge, entre cometes, al passat, ara en molts casos és fer un viatge al futur. Per exemple, el tema de pagament i comerç electrònic. Allà, si vas, per exemple, em va passar l'últim viatge que vaig fer allà, en una cafeteria on, diguem-ne, jo com a estranger jo no puc pagar amb el mòbil perquè has de tenir una targeta de crèdit xinesa i només portava efectiu, però una cafeteria que no tenien efectiu, perquè tots els joves que van a la cafeteria paguen amb el mòbil. I aleshores em van mirar una mica estrany, el noi va haver d'anar a una altra tenda a demanar canvi, es va començar a crear cua darrere meu i la gent començava a remugar, va ser una situació, però bueno, és un exemple de coses com aquestes. I fins i tot el cas de a zones rurals, veure un senyor amb un camió ple de síndries, un camperol que està venent les seves síndries i que no t'accepta el pagament en efectiu, però té, diguem-ne, un codi QR amb el que pots pagar amb el mòbil. O fins i tot els casos més extrems que jo havia sentit a parlar, per exemple, de captaires, a la Xina hi ha alguns tipus de captaires que a vegades toquen música per aconseguir diners, etc, que havia sentit que també tenien aquests codis QR per pagar amb el mòbil, i jo vaig anar a una ciutat del nord de la Xina que al metro em vaig trobar un captaire fent això, o sigui que no és una anècdota, sinó que era una cosa real. I el tema de la censura i l'internet propi, que no comentaré gaire perquè abans ja us he explicat una mica com anava el tema. I bueno, aquí és un exemple aquí estan venent diferents, diguem-ne, com uns entrepans que tenen per esmorzar ells, i hi ha un senyor amb el mòbil pagant a través del codi QR. També, coses de la Xina actual, també els problemes interns. No m'extendré gaire més i molts ja els heu vist pels mitjans de comunicació. Tema de desigualtat entre la costa i l'interior, això ja he parlat del tema. Tot el tema de les minories en tensió, Hong Kong, en totes les protestes que hi han hagut, i que ara també és curiós amb el tema del coronavirus, que tot aquest tema ha baixat i de fet a Hong Kong ara mateix, l'altre dia
el dimecres estava sopant amb uns amics hongkongesos i vull dir, en cap moment va sortir el tema de les protestes, que era un tema que a mi sortia habitualment, sinó que tot era el tema del coronavirus, de la salut, de quantes mascaretes hi ha a la ciutat. Per exemple, ells m'explicaven que estaven molt enfadats perquè el govern de Hong Kong havia sabut gestionar bé tot el tema de les mascaretes i que ara mateix els únics que tenien mascaretes eren els que treballaven a grans companyies, perquè aquestes companyies de manera privada havien demanat mascaretes des de l'exterior i els havien portat, diguem-ne, mascaretes pels seus treballadors, però hi havia molta gent que no n'aconseguia trobar. I bueno, hi ha altres temes que també sonen habitualment als mitjans de comunicació i que, si voleu, podem parlar després, que és el de Xinjiang, el de Tíbet o el de Taiwan. També uns altres temes que són més a llarg termini i que a vegades no surten tant perquè no són tan del dia a dia, no són tan llampants de cara als mitjans de comunicació, però, per exemple, són el tema de l'envelliment, en part, diguem-ne, per el tema de les restriccions de fill únic, que fa uns anys es van liberalitzar, però que han fet, diguem-ne, que comenci a haver-hi una generació de gent gran, diguem-ne, que per una banda potser no... Una cosa que passava molt a la Xina era que, diguem-ne, que els fills tenien com una espècie d'obligació de cuidar dels pares, no des del punt de vista només afectiu, sinó també des del punt de vista econòmic, perquè no hi havia, diguem-ne, un sistema de pensions fort. I, diguem-ne, ara mateix hi ha un sistema de pensions creat, però estan havent-hi debats sobre si, diguem-ne, aquest sistema de pensions podrà ser sostenible i com, diguem-ne, es planteja tot aquest tema dels canvis demogràfics, de la seguretat social, etc. I també el tema que s'han trobat amb això. Es liberalitza el tema de... Bueno, no es liberalitza, es deixa que d'un fill puguis tenir dos, però la majoria de parelles diuen no, vull tenir un fill, perquè, diguem-ne, ara mateix estic visquent a una ciutat on diguem-ne, tenir un fill, diguem-ne, he de gastar diners que no tinc, o, per exemple, o parelles que diuen no vull tenir fills, cosa que fa unes dècades això era quasi impensable, que una parella digués això, o bueno, vull esperar un temps, hi ha aquests canvis culturals i socials que també afecten en coses com la demografia, que seran tan claus en el futur. I en això de la demografia, una cosa que parlava amb diguem-ne, uns coneguts meus que també treballen en els temes xinesos és, per exemple, què passarà amb tota aquesta gent gran que en principi tenien diguem-ne que tradicionalment si tenien els fills treballant al mateix poble els fills podien cuidar d'ells. Ara, per exemple, hi haurà una demanda impressionant de persones dedicades a l'infermeria, al cuidat de gent gran i com, per exemple, cosa que no crec que s'estigui pensant, com, per exemple, aquí seria interessant que escoles d'infermeria o escoles, diguem-ne, on preparen a gent per cuidar gent gran, perquè no pot haver-hi una branca on comencin, diguem-ne, gent d'aquí que comenci a estudiar xinès, perquè dintre d'uns anys allà hi haurà una quantitat de gent gran que necessitarà uns cuidadors que les universitats i, diguem-ne, les escoles d'infermeria xineses no poden suplir. I aquí hi ha una oportunitat, diguem-ne, laboral i entre cometes de negoci que jo crec que s'hauria d'aprofitar i, diguem-ne, a nivell català i espanyol la qualitat de les escoles d'infermeria i de cuidat de gent gran són de les més potents d'Europa. Això com a exemples de com coses com aquesta, diguem-ne, poden tenir un efecte o poden suposar oportunitats, diguem-ne, per gent d'aquí, per nosaltres. Bueno, l'economia, una mica el que he comentat abans, de tenir en compte que la Xina és un gegant econòmic, però té el PIB per càpita semblant al de Mèxic i ara mateix es troba en un moment en què, diguem-ne, està intentant sortejar el que s'anomena la trampa dels ingressos mitjans. Que per posar un exemple de país que es va quedar atrapat en aquesta trampa és Argentina, un país que, diguem-ne, comença a créixer, té un desenvolupament fort, diguem-ne, se'l veu com un país pioner, però hi ha un moment en què s'encalla i no arriba als nivells dels països completament desenvolupats. La Xina està en un moment en què té por que li passi això i està creant, diguem-ne, plans per intentar sortejar això, plans que explicaré posteriorment. Aleshores, l'últim apartat. Quin és el paper de la Xina al món? Us he explicat el tema aquest de la trampa dels ingressos mitjans. Quina és la tàctica que està seguint el govern xinès ara mateix?
Un dels factors més importants és el que s'anomena la nova ruta de la seda, que és un pla que va iniciar el govern xinès des de fa uns anys, de construcció d'infraestructures, inversions, pactes polítics, educatius, culturals, etc., en països de tota Euràsia, especialment en països en desenvolupament. Com es relaciona això, per exemple, amb això de la trampa dels ingressos mitjans? La Xina, clar, vol pujar de ser, un país... Ara mateix l'economia xinesa, ara mateix no exactament, però fins fa res era això el que dèiem, la fàbrica del món, una economia industrial de manufactura. Ara estan pujant molt a nivell tecnològic, per això veiem que Huawei té aquesta importància que té. Si fos una economia purament manufacturera, si seguís sent la imatge que molta gent té de que els xinesos treballen 1.000 hores a fàbriques i tots els xinesos treballen a fàbriques tancats, no, això no és veritat, i de fet és un altre tema que podem parlar, com han millorat moltíssim les condicions laborals al país, però això és un tema a part. Ja que s'està creant aquest sistema, de tecnologia avançada, estan pujant cap allà, però clar, què volen? Ells volen, arribar a un nivell econòmic equivalent a Europa o Estats Units, al d'un país occidental. Com s'aconsegueix això en una economia globalitzada com actual? Abans he parlat del tema de les cadenes globals de valor. Agafes telèfons mòbils, agafes el coltan a la República Democràtica del Congo, muntes la bateria a Kazakhstan i acabes, i fas el disseny a Alemanya. La part amb més valor i, s'extreuen, entre cometes, on més diners hi ha posats i on més diners es guanya és l'etapa que es fa a Alemanya, l'etapa del disseny, de la fabricació, de la fabricació final i de l'etapa més creativa. La Xina està intentant transicionar des de la part de manufactura a aquesta part que té un valor més alt. I aleshores tot això de la ruta de la seda, d'invertir a Pakistan, a Kazakhstan, a Turquia, a Vietnam, a Indonèsia, etc., es fa una mica amb l'objectiu de crear noves cadenes de valors on la part amb més valor de la cadena estigui a la Xina. O sigui, on, per exemple, si tu crees una cadena de valor, per exemple, per cotxes elèctrics, que és un sector en el que la Xina és molt potent, qui dissenya el cotxe elèctric, qui tingui els enginyers i la mà d'obra més qualificada i, per tant, on hi ha el diner de veritat, on hi ha la capa amb més diners, estigui a la Xina. I on tu puguis pagar salaris a nivell occidental als teus empleats, o on tinguis empreses punteres com les que poden tenir Silicon Valley, etc., la tinguis a la Xina. Però clar, per això has d'aconseguir que un país et vengui les matèries primeres, que un altre país s'industrialitzi i et pugui fer la part de manufactura. Aleshores tu el que vols és desenvolupar països que et puguis integrar en les teves cadenes. I, per exemple, tu, a Àfrica Oriental, comences a construir carreteres. Per què? Perquè, en part, al govern d'X país d'Àfrica Oriental li interessa tenir carreteres perquè això genera creixement, o sigui, les infraestructures generen creixement, però per tu també et facilita, tot el tema del comerç de matèries primeres. O, per exemple, crear centres educatius a Pakistan on tu tinguis enginyers amb un coneixement bàsic que puguin treballar a una indústria més o menys avançada, no al nivell d'una indústria puntera, però una indústria com el que estan fent la Xina ara mateix, com la manufactura que teníem coneguda típicament a la Xina. Aleshores, aquest pla de la nova ruta de la seda s'ha interpretat d'aquesta manera. I és això, és infraestructures, influència política, comunicació, comerç, educació, etc. És com un pla global. Hi ha aquestes noves cadenes de valor on s'ha de superar la trampa dels ingressos mitjans. I també el que està passant, un fenomen interessant, és que tot això, clar, si dius, la Xina vol aconseguir, entre cometes, la part del pastís que tenia Occident.
I els països en desenvolupament els hi està trobant, entre cometes, un paper. Però quin paper està trobant per Occident i per Europa i per Estats Units? No està trobant cap paper. Per tant, com jugaran Estats Units i Europa davant d'aquest creixement de la Xina? O sigui, en una economia, diguem-ne, on hi ha uns recursos, uns ingressos i un repartiment de riquesa limitat, si la Xina puja, altres, diguem-ne, han de baixar. Per tant, com afectarà, diguem-ne, aquest creixement de la Xina en Europa, en Estats Units, etcètera, etcètera, en els països, diguem-ne, que fins ara eren els privilegiats. I com tot això està creant connexions intraasiàtiques de Turquia a la Xina, d'Índia a Rússia, de Japó a Vietnam, que funcionen al marge d'Occident i que molts cops no necessiten a Occident per res. En relació amb això, hi ha hagut aquest debat. La Xina pot ser el nou líder internacional. Hi ha hagut aquest debat, per exemple, amb tota la guerra comercial i tecnològica amb els Estats Units, aquesta separació, aquest decoupling, que li diuen els americans, de separació de les dues economies, i també el que he comentat abans, com pot reaccionar Europa davant de tot això, davant, per exemple, d'aquestes aspiracions de la Xina de ser una economia totalment desenvolupada. Quin paper pot jugar Europa? Europa pot col·laborar amb la Xina en aquest sentit? Quines polítiques ha d'adoptar? Tot això està en ple debat i, de fet, és un dels temes que jo m'he interessat en investigar i escriure més, diguem-ne, com són les relacions actuals entre Xina i Europa i com la Xina, per exemple, està canviant en part Europa ara mateix. O sigui, per exemple, ara mateix podem dir que a Àsia es pot dir que els Estats Units és una potència important a Àsia, es pot dir que els Estats Units és una potència asiàtica, encara que físicament no estigui allà, perquè té molta influència. Jo crec que ara mateix es pot dir també que la Xina és una potència europea, encara que, diguem-ne, físicament no hi estigui, i té una influència i té un pes que marca, influeix i condiciona el que passa en el nostre continent. Bé, com a conclusions, ja per acabar, una mica recopilant el que hem fet, d'on ve la Xina, procés de reforma i obertura, diguem-ne, el monopoli del poder i el model tecnocràtic autoritari del Partit Comunista, una tradició pròpia des de fa segles, el paper de la ciutadania, el que hem vist amb els migrants i, per exemple, amb les dones joves, tot això, diguem-ne, són, entre cometes, les arrels del que seria la Xina actual. Debats o reptes que té la Xina actualment, el tema, per exemple, de la tecnologia, que podem afrontar des de diferents punts de vista, Huawei i el 5G, el desenvolupament, diguem-ne, de les tecnologies de vigilància, xarxes socials, etcètera, i problemes interns com el que hem parlat del coronavirus, però també Hong Kong, Xinjiang, etcètera, el problema demogràfic, etcètera. I finalment aquesta part més internacional de la nova ruta de la seda i el nou lideratge internacional, que abans hi havia la foto aquesta de Xi Jinping, del president xinès, que al fòrum de Davos, que en un moment aquesta foto va ser important perquè va ser un moment en què, per exemple, Trump es va retirar de tot el tema dels acords climàtics i aleshores i també va començar a fer mesures, diguem-ne, entre cometes, proteccionistes. I allà, diguem-ne, Xi Jinping i la Xina es van plantejar com no, nosaltres defensem el comerç mundial, la llibertat de comerç, serem responsables en el tema de la crisi climàtica, etcètera, i allà, diguem-ne, es va una mica plantejar com el líder mundial, o com un aspirant a ser el líder mundial, cosa que alguns països van mirar amb molt escepticisme i d'altres que potser, especialment en països en desenvolupament, potser van mirar amb una mica més de simpatia. I amb això acabo. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies per la conferència i, com sempre, això, diguem-ne, era la part principal o central, però
no pas final, Com ja tothom sap, aquí al fòrum, després de la dissertació del conferenciant, obrim un torn de paraules en què tothom doncs, pot opinar, pot discrepar, pot plantejar qüestions diguem que no hagin sortit i que creguin interessants de comentar, en fi, llibertat d'expressió total amb l'únic límit del respecte per la persona. La gent que vulgui intervenir doncs que aixequi la mà, sisplau, i els companys els hi portaran un micro. Aquí hi ha una primera paraula. Allà també? Jordi, demanes la paraula? Sí? No, primer en Santi i després en Jordi. Sí. Moltes gràcies per la xerrada, molt interessant. Venen al cap un parell de qüestions, una més relacionada amb l'actualitat i una altra més amb la part, diguem-ne, política i econòmica. La relacionada amb l'actualitat és... Jo he sentit dades d'autoritats sanitàries d'aquí que el grip comú, diguem-ne, produeix de l'ordre de 3.600, 6.000 morts anuals, diguem-ne, depèn de l'any, en una població doncs, que està al voltant dels 50 milions. No sé quina és la població de la província aquesta en qüestió, però la Xina té 1.400 milions o por ahí, no? Vull dir que la proporció, diguem-ne, de funcions en relació al problema del virus de moment sembla fins i tot més baixa que no pas un grip comú. És possible que hi hagi un risc gran pel desconeixement que existeix, etc. Però a mi m'intriga, sobretot després d'això que ha passat amb el Congrés del Mòbil a Barcelona, ve al cap un dubte, no sé si raonable o no raonable, però em ve al cap el dubte de fins a quin punt tot això és més una lluita comercial o s'ha utilitzat per la lluita comercial que no pas la gravetat del problema sanitari. Aquesta seria una pregunta, no? I l'altra té a veure amb la propietat. Quin és l'estatus de la propietat de la terra allà? Has parlat de que l'excedent es distribueix d'una altra manera, no? Però, o sigui, privadament, però l'estatus de la propietat de la terra com està actualment? I això em porta gairebé per mimetisme a la qüestió de la propietat del sòl a les ciutats, en aquestes ciutats impressionants que ens has mostrat, no? Com està el tema del sòl allà i per extensió com resolen el problema de la vivenda? Sí, d'això. Gràcies. Molt bé. Respecte a la primera pregunta, clar, el tema de les comparacions amb la grip comú, jo crec que hi ha dos temes importants. O sigui, primer, la taxa de mortalitat, que pel que diuen ara mateix del coronavirus és del 2%, que de fet és menor. Fa uns anys va haver-hi a Xina la crisi del SARS, que el SARS la mortalitat era del 10%, que és molt alt. Ara aquesta és del 2% i en principi, pel que, si no recordo malament, perquè he llegit, la de la grip és del 0,2. Aleshores, clar, d'aquesta diferència del 0,2 al 2 hi ha una... és important i també d'altra banda, clar, la grip és una cosa que ja està, que és una cosa entre cometes quasi inevitable. En canvi aquesta que ara ha aparegut allà i que diguem-ne s'han fet unes quarantenes i en principi es vol controlar, clar, aquí està sobretot el que jo crec que és l'important, o sigui, això pot acabar sent, si no es controla, una nova malaltia més en què diguem-ne molts països es trobaran i fins i tot el que he comentat abans, aquests països en desenvolupament que potser no tenen un sistema sanitari tan fort, allà pot ser molt pitjor, com per exemple moltes malalties que ens poden passar a nosaltres aquí, diguem-ne, gràcies a les, diguem-ne,
també a les condicions materials que tenim de bona alimentació, diguem-ne, de salubritat, i també pel sistema de salut a nosaltres no ens afecten tant, és una malaltia, diguem-ne, comú que pots passar fàcilment. A altres països és molt més complicat. Llavors, jo crec que també s'ha d'analitzar el tema del coronavirus des d'aquest punt de vista. O sigui, un cop, si s'extén globalment, clar, pot ser molt perillós per a aquests països, i també si s'aconsegueix que una malaltia la puguis, diguem-ne, entre cometes, acorralar i evitar que s'extengui, que sigui una cosa quasi, diguem-ne, endèmica, clar, beneficies, diguem-ne, a tot el món. Aleshores, jo crec que hi ha tota aquesta... jo crec que hi ha tota aquesta tensió una mica per la situació concreta i perquè és una cosa nova, i tal, però jo crec que també s'ha d'estar alerta i s'ha d'actuar amb la rigorositat que han actuat, també per això, per evitar que sigui una cosa que es consolidi, que es quedi entre nosaltres, com, jo què sé, com la grip, o com fa un temps va ser el tema de, bueno, ja fa unes dècades, el tema dels SIDA, o sigui que no és una malaltia que ja s'ha quedat i que, vull dir, és quasi impossible de controlar i limitar. Si es pot controlar d'aquesta manera, clar, seria un èxit i seria un èxit global, seria un èxit bo, diguem-ne, per tot el planeta. Del Mobile World Congress, jo realment no sé exactament pels motius que s'ha fet, però sí que és veritat que si no hi hagués hagut el tema del coronavirus, també hi hauria hagut bastanta polèmica per tot el tema de Huawei, el 5G i i aquest conflicte, diguem-ne. Clar, es parla molt de la guerra comercial entre Xina i Estats Units, però també darrere de tot això hi ha un conflicte tecnològic important. O sigui, d'aquí al final controlarà la gran part, diguem-ne, del mercat tecnològic punter, de les tecnologies del futur, etc. Aquí hi ha una de les causes, i potser la causa més important de la guerra comercial, és aquesta perspectiva de futur respecte a les noves tecnologies. I després del tema de la propietat, en quant a... parlem, diguem-ne, més aviat de tema de terra conreable, ara mateix, diguem-ne, la immensa majoria, diguem-ne, és de propietat familiar. O sigui, a la Xina hi ha un sistema que s'anomena el sistema de Hukou, en què tu tens assignat, diguem-ne, uns drets depenent de la ciutat o poble on has nascut. I en termes generals hi ha el que diríem, hi ha el Hukou urbà i el Hukou rural. El Hukou, per exemple, si tens un Hukou rural, et dona dret a tenir X nombre de terres, diguem-ne, perquè tu vius en una zona rural i al principi t'has de tenir unes terres per conrear el teu menjar o per si vols vendre cap a l'exterior, etc. Tens aquest dret. Però, per exemple, el que passa a les zones rurals és que tu tens altres drets associats que poden ser la sanitat o l'educació, però els hospitals i les escoles de les zones rurals no tenen el mateix nivell. Per tant, molta gent el que prefereix és tenir un Hukou urbà, perquè a les ciutats el tema de l'educació o el tema de la sanitat el tindràs molt millor, encara que cadascuna de les dues bandes té beneficis. Però el que passa, per exemple, és que aquest tema del Hukou és una vegada difícil de... Tu el pots canviar, pots aconseguir el Hukou d'una altra ciutat, però no és una cosa fàcil. I el que ha passat, per exemple, amb molts d'aquests migrants dels que he parlat, és un fenomen que ha estat bastant perjudicial per la Xina, que és tot el que s'anomena els nens deixats enrere, que són, diguem-ne, per exemple, un pare i una mare que se'n van a treballar a una ciutat de la costa, deixen el fill, diguem-ne, a viure amb els avis o amb algun familiar. Per què? Perquè com no tenen el Hukou de la ciutat on estan treballant a la costa, no poden accedir, diguem-ne, a una escola pública. I per molts d'ells, diguem-ne, entrar a una escola privada econòmicament és impossible. Per tant, el que han de fer és deixar els fills allà, i a vegades hi ha situacions de que hi ha pares que només veuen el fill un cop a l'any o cada 2 anys, amb tots els problemes emocionals que pot suposar per un nen o una nena que estan creixent. I en quant a propietat Això he parlat de tema més aviat de terra conreable, però en quant a propietat del sòl, hi ha dos, si no vaig errat, perquè això tampoc ho conec superbé, però pel que tinc entès i pel que m'he trobat de casos, hi ha dos tipus de propietat del sòl. Hi ha una propietat que és de propietat col·lectiva i una altra de propietat estatal.
Aleshores, per exemple, el que passa en molts pobles és que diguem-ne, en el sòl de propietat col·lectiva només poden construir la gent, diguem-ne, del poble. Aleshores, en principi, com és part de la col·lectivitat, tu els preus a l'hora de construir i els beneficis que tindràs, diguem-ne, entre cometes, et sortirà a compte si ets del poble construint aquell terreny. En canvi, hi ha un altre que és de propietat estatal, que, diguem-ne, l'Estat pot vendre a una constructora privada o a un particular, etc. O per exemple, o sigui, si tu és això, si tu ets un estranger i vols tenir una casa a la Xina, només la podràs tenir, diguem-ne, en una que sigui en terra de propietat estatal. En propietat col·lectiva això està limitat i no pots tenir. Aquests són els dos models principals. Jordi? Hola. Una pregunta de tema ecològic. Si has dit que una de cada 6 persones xineses, vull dir del món, són xineses i és l'economia que creix més de tot el món, quines mesures s'estan prenent pel tema de l'emergència climàtica a la Xina? Entenem que pel bé de la humanitat ha de ser clau, no?, el que pugui fer la Xina. Què en saps? Sí. Sí, aquí es produeix un fenomen interessant perquè ara mateix, diguem-ne, encara que ha anat baixant durant els anys, la Xina segueix sent el país que més carbó utilitza, diguem-ne, per produir energia, que el carbó és, diguem-ne, de les fonts d'energia més contaminants que pots utilitzar, encara que ha anat baixant molt amb els anys. Però d'altra banda, amb això es combina que és el país que, diguem-ne, inverteix més en tot el tema d'energies verdes i és el major productor, diguem-ne, de tecnologies de producció d'energia eòlica, d'energia solar, etc. Aleshores estan fent aquesta transició en què, diguem-ne, es combinen aquestes dues coses, o sigui, hi ha aquesta espècie, entre cometes, de contradicció encara segueix sent una economia bastant contaminant, encara que ha anat baixant bastant en els últims anys, i alhora són els més vull dir, d'economia verda són el país de lluny que més inversió i infraestructura té. I de fet no és estrany, per exemple, trobar-se a molts pobles i a moltes ciutats, bueno, a moltes ciutats potser no tant, però pobles, ciutats mitjanes o així que és fàcil d'instal·lar, moltíssimes cases tenen la seva energia per energia solar. O sigui, per exemple, ja és típic trobar-te a la dutxa, tenen una espècie de calefactor que tu, diguem-ne, normalment no pots, si vols dutxar-te amb aigua calenta no pots anar directament a la dutxa i anar-te a dutxar directament, sinó que has d'encendre el calefactor abans, que utilitza l'energia que ha agafat d'energia solar per calentar l'aigua i a partir d'aquesta aigua calentada tu després l'utilitzaràs per donar-te una dutxa. I això és com un exemple així petit, però que ho veus en molts llocs, veus moltes cases, diguem-ne, amb panells d'energia solar subvencionats per al govern i que moltes cases, diguem-ne, se l'instal·len també per un punt de vista econòmic, que al final, si tens això instal·lat, t'estalvies la factura d'electricitat no és molt alta a la Xina, però vull dir, si una part d'ella te l'estalvies, doncs hi ha molta gent que vol fer aquest pas. I d'una altra banda, en això, el que s'ha notat molt aquests últims anys, per exemple, és una cosa que abans i que ara encara crida molta l'atenció, que és la contaminació a les grans ciutats. Ha baixat molt, especialment a la majoria de ciutats, i el govern és molt estricte quan hi ha situacions d'alarma de contaminació. O sigui, el que estem veient ara mateix de les quarantenes del coronavirus, de tancament d'empreses, fàbriques, això a Pequín, quan jo vivia allà, hi havia un pic de contaminació i el govern, obligatòriament, tots els edificis en construcció aturats, totes les empreses en un radi de X quilòmetres de Pequín, totes tancades fins que no baixa aquest pic de contaminació. I qui no respecti això, multes, presons, etc. O sigui, s'han posat molt estrictes en el tema aquest de la contaminació, perquè també, de fet, era un tema que preocupava molts ciutadans xinesos. O sigui, de dir, l'economia va millor, estem millors educats, tenim millors feines, però si al final hi ha tanta contaminació que
en 20 anys em moriré de càncer de pulmó, quin sentit té? Aleshores hi havia molta pressió cap al govern en això, i pel que tinc entès també el govern va contractar molts experts des de fora per tot el tema de transició verda, de fer ciutats intel·ligents, de com aplicar, diguem-ne, sistemes per reduir tota la contaminació a les ciutats, que fins i tot, diguem-ne, altres països en desenvolupament estan copiant. I una dada significativa en aquest sentit és que ja fa un parell d'anys, encara que la imatge de la Xina com el país amb més ciutats contaminades del món segueixi, el país que té les ciutats més contaminades del món actualment és la Índia, que sí que està tenint problemes molt importants amb això, i de fet fa poc a Nova Delhi va haver-hi una crisi en aquest sentit, de que van arribar uns pics de contaminació molt perillosos, mentre que a la Xina, si mires les gràfiques, a quasi totes les grans ciutats baixa, potser puja en algunes mitjanes ciutats perquè estan en aquest procés de desenvolupament, però les grans i les que cridaven més l'atenció i on viu la majoria de gent amb els anys ha anat baixant. I de quan jo vaig viure allà fins, per exemple, aquest any que vaig anar de visita un mes, quan vaig anar de visita i vaig estar a Pequín una setmana, 4 dels 7 dies me'ls vaig trobar que podies veure el cel blau, cosa que fa uns anys, el dia que es veia el cel blau, tots els xinesos agafaven el mòbil, feien una foto i la penjaven a les xarxes socials com qui ha vist, jo què sé, un asteroide o alguna cosa inverosímil. En canvi ara és una cosa habitual, ja no veus fotos al widget de cels blaus, perquè és una cosa que s'ha convertit una mica en una normalitat. Hola, bona nit. Sorprèn que de manera sistemàtica i periòdica en diferents regions del planeta apareguin de cop i volta diferents virus o bactèries, etc., que després, com actualment han reconegut oficialment que la grip A va ser de laboratori, anys després, sorprèn que a més sigui com una estratègia per controlar la població o, si més no, canviar les pautes de comportament que tenen com a societat. No sé fins a quin punt això ens hauria d'alertar o acceptar, i per una altra banda, en la seva intervenció ha fet menció també al Japó. Recordar també que fa uns quants anys un ministre de Japó li deia als avis japonesos que pel bé de l'Estat el millor que podien fer és morir-se. Amb aquests precedents no sé fins a quin punt ens hauríem de refiar o alertar de les notícies en l'àmbit sanitari en l'actualitat. Bueno, al final vull dir, el que ens informem tots nosaltres és de les diferents fonts que hi ha hagut respecte a aquest tema, o sigui, tant, no només les fonts diguem-ne xineses, de científics xinesos i de les autoritats xineses, sinó que també, al final, diguem-ne, tots els estudis de virologia no són diguem-ne, estudis tancats a nivell nacional, hi ha una col·laboració entre científics de diferents parts del món i també, diguem-ne, encara que tu no puguis analitzar el virus, hi ha uns coneixements i unes comprensions de les dinàmiques que tenen que et poden fer entendre, diguem-ne, com evolucionaran, com no. També un cop analitzat el virus pots veure d'on ve. I bueno, és el que he dit abans, o sigui, la tesi més probable pel que s'ha analitzat, diguem-ne, com és el virus, diguem-ne, genèticament, entre cometes, és que probablement ve d'un animal. O sigui, clar, últimament s'esculen moltes teories, però diguem-ne, la que sembla més fonamentada i més i tècnicament més fiable és aquesta. Després poden aparèixer, diguem-ne, altres teories, i cadascú és lliure de creure la que vulgui, però jo, diguem-ne, de les que he vist, és la que considero més racional.
Aquí baix. Hola. Bueno, només són 3 preguntes, potser són no massa d'allò, però primera, fa 6 anys vaig estar a Turquia i bueno, vaig anar-m'hi a comprar roba, m'ho vaig passar bé i tot. Aquestes festes de Nadal vaig estar a Turquia i tot era xinès. I els mateixos turcs estaven desesperats perquè, diu, en 6 anys ens ha canviat l'economia, diu que no sabem, diu, l'hem de fer amb una qualitat més alta i no la venem aquí. Una de les dels països que compra les imitacions de pell les compra a Espanya. Les compra, però no els top mantes, sinó pell bona, on diu, però a Turquia la pell bona que es havia vengut, doncs en aquell moment, a darrere del mercat xinès, tots els basars, tot arreu, tot era xino i estaven desesperats. Llavors, si ells van invadint els mercats d'aquesta manera, vull dir, com acabarem? Això demano per un cantó. Perdona, sí, perquè entengui bé la pregunta. El tema del que es queixaven els turcs era, diguem-ne, dels productes que venien de la Xina o dels xinesos treballant a Turquia? No, dels productes que venien de la Xina. Que ells, jo 6 anys enrere, vaig veure uns materials que representaven marques molt bones i no sabies pas quina era la bona i quina era la imitació. I ara, quan hi vaig tornar, doncs per poder comprar una imitació, que sé d'un bolso que val 7.000 euros, perquè hi són, doncs menys de 500 no el podies comprar. I en canvi, el mateix bolso, no de pell, però semblava pell, porto un aquí jo, em val 20 euros. Vull dir, i estaven desesperats, tots, tot Turquia estava desesperat de que el producte xinès és anul·lat el producte que ells feien mitjanament bo i que han tingut de pujar amb un preu altíssim. Això per un cantó. I per l'altre cantó, en l'any 94, amb uns estudis que vam fer, vaig estar, es va dir que, no va passar, que es veu que a Xina no sabien dels vells de què fer-ne, al principi de les demències i tot això. I es veu que aquí a la zona del Maresme es va intentar fer com una comunitat, però no es van entendre. Els dos països sí que es van entendre, però no es van entendre a l'hora de que es morissin, perquè a l'hora que es morissin els xinos volien tornar a Xina i el preu era tan elevat que no es va entendre. Això parlo de l'any 94, amb uns cursos de neurologia. I llavors, per l'altre cantó, ara aquesta setmana vaig estar a una conferència d'aquestes d'adults de la Universitat de Quebec, a Centelles. Va venir un senyor, parlava de coses, de la màfia, sincerament va venir a parlar de la màfia. Doncs total, al final em vaig enterar d'una cosa que jo deia, ai carai, quan es mor un xino, perquè fins ara he estat a un hospital de terminals, conxo, de xino no em porten cap, i no se'n mor cap. I jo no ho entenia de cap manera, potser tu podràs explicar-m'ho, però aquest dia aquest senyor ens va deixar anar així d'aquesta manera, perquè esclar, diuen dels marroquins, doncs no, el meu consogre es va morir l'any passat marroquí i pobret, com que era el dia 23 per Nadal, el van tenir congelat a Manresa fins al dia 2, que em van baixar 4 o 5 amb les caixes. Per tant, aquests estic segur que arriben a casa seva, perquè ho he viscut personalment. Però de xino no se'n mor mai cap. I llavors, aquest senyor, dimarts passat, que va fer la conferència, ens vam quedar esgarrifats tots, perquè la paraula que ens va dir,
que no podies quedar esgarrifats aquí, va dir que el peix que venia de la Xina, de Mercabarna, quan marxaven els containers i els vaixells, o el que sigués, que no marxaven de buit, que llavors aprofitaven i posaven totes les caixes de morts cap a la Xina. Clar, això que t'ho digui una persona com el cas teu, dius, bueno, amb tota la informació que ens va donar de la màfia, del que vam sortir més esgarrifats és que a Mercabarna es guardaven les caixes dels morts per endur-los cap a la Xina. Llavors, de tot això que t'estic dient, què en saps tu? Un altre també diu que amb els segles, amb el temps, diu que serem tots grocs, que la raça blanca i la raça negra no hi serà. Llavors jo demano, és un tòpic o realment, esclar, si ara ja en són 6 de cada un de cada 6, doncs potser sí que serem tots grocs. Bé, nosaltres no, però els altres potser seran tots grocs. En fi, d'aquestes 4 o 5 preguntes, si en veus alguna que em puguis contestar. Gràcies. Bueno, són molts temes, a veure si me'n recordo de tots. A veure... Intentem ser breus, perquè... Sí. A veure, primer, el tema que hem comentat de Turquia. Bé, el que passa amb tot el tema dels productes barats en comparació amb altres locals, això és un fenomen, diguem-ne, de globalització. I, diguem-ne, ara mateix, amb això de que la Xina la part manufacturera l'està deixant enrere, el que passarà, ja està passant, és que la majoria d'aquests productes no seran de la Xina, sinó que seran de Vietnam, que seran de Cambodja, que seran d'Indonèsia, i diguem-ne, i als xinesos els hi passarà, els hi passarà el mateix que havia passat abans, o sigui, al final, i de fet, també és interessant que aquest canvi que està venint de manufactura cap a un model, diguem-ne, d'economia més desenvolupada, és que els xinesos cada cop s'estan enfocant més, o sigui, fins fa res, diguem-ne, la Xina era una economia exportadora, però ara mateix no ho és. Ara mateix és una economia enfocada al seu mercat intern. Per què? Perquè la gent, els salaris de la gent han pujat molt i la gent té capacitat adquisitiva. I tu pots ser un empresari xinès i si crees coses pensant en els ciutadans xinesos, molts cops, diguem-ne, tens més incentius per fer-ho i tindràs més beneficis. Per tant, tot diguem-ne, aquests productes més barats i tal, diguem-ne, jo crec que vindran d'altres països. I també, d'altra banda, en això sempre hi ha pensar-ho des de l'altre punt de vista. O sigui, si tu, com a consumidor, prefereixes tenir, diguem-ne, un producte molt més barat, però que, diguem-ne, se't trenqui al cap d'un any, en canvi de pagar, diguem-ne, 3 vegades més però que et duri 10 anys, també és la teva responsabilitat. Ho fas i ho compres perquè cada any així tindràs unes sabates o un mòbil o el que sigui diferent. O sigui, si entres en aquesta dinàmica... O sigui, al final com a consumidor tu també tens una responsabilitat davant d'això. I no només de cara, diguem-ne, als que ho venen barats, sinó també als que ho fan de qualitat, sí. Si el productor, diguem-ne, de qualitat no té un mercat al que vendre, doncs també cau per això, no només per la competència, sinó també per la gent que no li vol comprar. Després, el tema dels xinesos que viuen aquí, però que volen morir a la Xina. Per què? O sigui, perquè això és molt important per ells. Perquè, com hem parlat abans, això no ha entrat molt, però... diguem-ne, sent un país on la religió no ha tingut un pes tan important, allà, diguem-ne, el fet religiós està, diguem-ne, relacionat amb el tema de la família. Vale? Aleshores, el fet de que tu, diguem-ne, quan moris, tinguis els teus fills o els teus descendents que et puguin, diguem-ne, portar, diguem-ne, entre cometes, com ofrenes o per les festes senyalades anar a portar-te, diguem-ne, el que per exemple ells fan, porten, diguem-ne, bitllets de diners falsos i els cremen davant de l'altar o deixen menjar o el que sigui. Aquest tema de la família, diguem-ne, és com l'entitat religiosa principal. I tu, sí, diguem-ne, en el moment en què això ho trenques,
perquè això té una relació també geogràfica i amb la terra, o sigui, si els teus pares els han enterrat allà i a tu no t'enterren allà i els teus fills no poden anar allà, això es trenca, diguem, l'única cosa permanent i transcendent que tens a la vida, perquè no tens una religió, perquè no creus en un Déu transcendent, l'única cosa és la família, i per això és molt important mantenir, per això molts d'ells, i d'altra banda un altre tema, el que comentava abans de la gent gran, com tradicionalment la gent gran necessita els fills, diguem-ne, perquè els mantinguin econòmicament o perquè, diguem-ne, els ajudin en aquestes etapes, per això molts tornen si tenen els fills allà, perquè no poden quedar-se... Bueno, si és una persona que porta temps vivint aquí i cobrarà una pensió aquí i tal, es poden quedar sense problema, però en un moment final, quan ja es troben, ja diuen, bueno, seran els meus últims anys, volen anar allà, diguem-ne, per poder fer aquesta part final, o fins i tot, diguem-ne, per gent gran que diu, quan torni allà estic jubilat, però per exemple ajudo a cuidar els fills, diguem-ne, els fills dels meus fills, que això també era una cosa molt típica, que ara també s'està desmuntant una mica per això, per les migracions que hi ha hagut i tot això. Després, això de les caixes del Mercadona ho posaria molt en dubte, primer per un tema principal, que és que les caixes que entren passen per aduanes i les caixes que surten també, i diguem-ne, o sigui, és absolutament impossible que si això es fa de manera regular no hagués sortit al diari, i us asseguro que si surt un cas surt a tots els diaris i hi hauria un escàndol absolut i diguem-ne, i això seria Vox Populi per tothom, només en un cas. Si existeix una màfia tan ben organitzada i tan poderosa que no la pillen en cap cas, fins i tot més una màfia més organitzada que la de la droga o que la del tràfic de persones o el que sigui, que ja són prou poderoses, jo tinc molts dubtes de que existeixi. Jo crec que el que passa d'això de que no... I xinesos moren aquí. O sigui, perquè, vull dir, un xinès que treballi en un restaurant o en construcció i que tingui un accident o el que sigui, o un infart sent jove i tal, va a l'hospital i mor allà. Però clar, com passa en molts casos, no sé, si jo estic de viatge i he pagat tinc una assegurança, em paguen la repatriació. I això està dintre d'una assegurança i molts d'ells aquí tenen assegurances, i de fet les famílies tenen molts diners estalviats per tot el tema relacionat amb la mort, de l'enterrament, de gastar molts diners en això, i tenen molts diners. De fet, la Xina, això tema a part, però és dels països on els ràtios d'estalvi són els més alts del món, perquè és molt difícil aconseguir hipoteques, per exemple, a l'hora de comprar pis, has de gastar molts diners quan et cases, en el tema d'enterrament dels pares, per tant, és quasi impossible que una família no tingui diners per fer una repatriació. I del tema de que al final hi haurà molts xinesos i tal, només donar una dada del tema que en 5 anys o menys de 10 anys el país més poblat del món serà la Índia. I de fet la Xina cada cop està baixant més per tot el tema aquest demogràfic, de que la gent de que hi ha una part de la població que s'està envellint, però gent jove, vull dir, naixements cada cop hi ha menys. I aquí és on s'estan trobant el problema. No és el problema de que cada cop hi hagi més gent al país, sinó que cada cop hi ha menys i els percentatges de gent que necessita una seguretat social o un suport de l'Estat cada cop és més gran. On hi haurà més creixement seran els països en desenvolupament, com sempre ha passat. O sigui, la Xina també va passar per aquestes etapes de molt creixement, però hi ha un moment en què les dinàmiques socials canvien quan tens certs salaris, quan tens diguem-ne, nivells de vida i dinàmiques socials, i comences a tenir menys fills, perquè no els necessites per cultivar la terra. Vull dir, són dinàmiques materials que passen a tots els països. I al cap d'uns anys potser diran és que hi ha molts índios al món i tal, i els índios, però a Índia passarà el mateix. I són dinàmiques una mica cícliques. Hola, bon vespre. Primer, donar-te les gràcies perquè has fet una explicació molt interessant i duraríem hores parlant, potser. Després voldria fer un petit incís, tenint en compte el que ha dit aquesta senyora. Jo treballava amb la pell. Jo vaig estar a la Xina en el seu moment i després vaig estar a Turquia als anys 2004-2008 aproximadament. Efectivament, els turcs en aquells moments es queixaven molt fort de la competència que tenien dels xinesos, per una raó ben senzilla.
un turc en aquells moments cobrava aproximadament uns 300 euros mensuals i un xinès costava entre 70 i 90 euros mensuals. Vull dir, raó de pes per la qual els turcs es posaven les mans al cap i els xinesos subministraven coses que ho van anar agafant. Respecte a la qüestió del medi ambient que has parlat, també voldria recordar una cosa. Als anys 50, aquí a Europa, com a referència de la pol·lució, teníem Londres. Tothom ha sentit parlar, en tot cas, de l'smog de Londres, les grans boires de Londres, que no hi havia manera que la gent moria de malalties pulmonars. Per què? Pel carbó. O sigui, la Xina en aquests moments encara de carbó està gastant moltíssim. I encara que tingui una economia i una tecnologia molt avançada en alguns punts, en altres punts ha tingut un creixement molt ràpid i que encara no ha pogut assimilar una cosa equilibrada com és l'europea, de molt bon tros. Per tant, jo crec que la Xina, vull dir, això ho resoldrà al moment que pugui, en lloc de gastar carbó, començar a gastar gasoil i després, sobretot, gas. I combinar això amb les energies solars. I després, aquesta és una pregunta, això és una explicació, una pregunta que volia fer. La demografia xina està esbiaixada per la política del nen únic? Perquè, clar, resulta, em sembla que es va parlar de que aquesta política d'un nen únic havia produït un gran increment, una gran proporció de barons sobre femelles, perquè la que tenien femelles a les zones rurals de Xina les mataven fins que arribaven a aconseguir el nen. Res més i moltes gràcies. A veure, no està 100% clar sobre si aquest canvi demogràfic, i això és, diguem-ne, una de les crítiques que es fa a la política del fill únic, de si, diguem-ne, aquest canvi demogràfic que hi ha hagut és per l'economia, diguem-ne, per aquests canvis socials, de que la gent té menys fills perquè vol. Si no, diguem-ne, si tot aquest procés no hauria passat el mateix, diguem-ne, si no hi hagués hagut la política de fill únic. O sigui, si les coses haguessin anat de manera natural, sense tu posar aquests límits per part de l'Estat i amb tots els problemes que això ha generat, si no hagués anat, diguem-ne, de manera similar. Hi ha estudis que diuen que sí i altres que diuen que no. En el tema de la desigualtat entre nois i noies, ha existit, però tampoc és tan gran vull dir, no és tan gran com a vegades s'ha plantejat. O sigui, clar, el fet de que hi haguessin aquests casos... O sigui, clar, és que a vegades tampoc eren... Allà a la Xina, diguem-ne, per tot el tema aquest del fill únic, tots els temes, diguem-ne, tècniques i que es permeti l'avortament van començar molt abans que altres països. Però allà, diguem-ne, des de l'Estat es va prohibir que els pares poguessin tenir informació sobre si era un noi o una noia per evitar, diguem-ne, avortaments selectius en aquest sentit. Però, clar, Xina en desenvolupament, corrupteles, és possible, o sigui, hi ha famílies, o tinc el parent a l'hospital o és un dels membres del partit de no sé què i em pot donar aquesta informació. Clar, això molts cops passava en tema de zones rurals on, diguem-ne, hi havia aquesta mentalitat de que si he de tenir algú treballant la terra, doncs prefereixo que sigui un noi que sigui una noia. I hi havia aquests casos. Els casos, diguem-ne, casos de matar, diguem-ne, un nounat o de... Això són molt reduïts i també dels d'abandonar o de donar, diguem-ne, un orfenat o alguna cosa així. Sí que s'han produït, però eren, clar, és això, molt en zones rurals i zones molt, diguem-ne, zones molt empobrides. I això, sí, són d'aquestes... Des d'aquestes perspectives es pot entendre una mica més això de la demografia. Bé, hi ha cap més pregunta o cap més qüestió? No, doncs, aniríem per tancar l'acte. Evidentment que hi hauria moltes altres, un tema que dona per tot un seminari, tot un curs, però evidentment doncs, tenim el temps limitat i per tant doncs, ara ja és l'hora de tancar. En tot cas, com que a l'hora de sopar ja podem parlar, ja et plantejaré 3 o 4 qüestions
o 5 que m'han quedat pendents com a mínim de plantejar. Dit això, doncs, en fi, recordar doncs, que tothom qui vulgui, la gent que no tingui informació del fòrum de debats i en vulgui rebre sense cap compromís, pot emplenar aquests fulls o aquests díptics que hi ha allà a l'entrada, els omple i rebrà informació puntualment de tots els actes que anem fent. Si algú, a part d'això, vol fer una passa més i vol fer-se socis, vol associar a la nostra entitat, doncs bé, com més serem, més coses podrem fer i doncs més activitats podrem dur a terme. Per tant, és una cosa que agrairem i que crec que pot ser útil i pot ser interessant per a la societat d'Osona, de tota la comarca i del país. Dit això, doncs, recordar que normalment fem una activitat cada 2 setmanes alternes, però en aquest cas, per qüestions logístiques del local, de l'auditori, la propera activitat no serà d'aquí 15 dies, sinó que serà la setmana vinent, divendres vinent, i consistirà en una conferència que portarà per títol Vides governades, la biopolítica segons Foucault. Conferència que anirà a càrrec d'Ester Jordana Lluc, filòsofa i professora d'estètica i de pensament contemporani. Tindrà lloc en aquesta mateixa sala, divendres vinent, insisteixo, no 2 setmanes, sinó divendres vinent a les 8 del vespre. Com és lògic, tothom hi està convidat. I doncs, ja per acabar, doncs, agrair l'assistència de tothom avui en aquest acte i molt especialment doncs, a Javier Borràs i a mi per la seva magnífica intervenció, que crec que després d'escoltar-lo, si més no, hem après algunes coses més, perquè són molts xinesos, efectivament, però hem après algunes coses més sobre la Xina i sobre aquella cultura, sobre el present i algunes perspectives de futur que es poden obrir a partir d'aquí. Moltes gràcies per la seva presència.